Sempre em sento atret pel teu somriure i pel teu cor que m'il·lumina. Escapem-nos d'aquesta immensa foscor, et dono la mà. Quan vaig conèixer vaig recordar imatges que guardava dins del cor des que era petit. Vols ballar amb mi en aquest difícil camí de llum i ombra, encara m'estimes. Vols que continuem el viatge junts. A vegades vull mirar enrere, a vegades vull mirar cap a un altre